Quan vindrà l'hivern i arribaran les pluges, no tindré temps per reparar la casa. El vent sacsejarà totes les teules. L'aigua degotarà per les clivelles, que ploraran molt fang damunt del terra. Tot de nius aniran caient del ràfec, i amb ells l'esperança d'una nova estació, l'enyor de les sagetes dels mil desitjos, de les mirades càlides, del camp obert dels ràpids projectes plantejats en altres hores. Però sobre l'entrada domina ja la molsa. La fusta inflada impedirà que es tanquin les portes a l'huracà que es torna amo.